l'escola Rosa Sensat. Els nens i nenes d'educació infantil anem a fer-vos el conte de la rateta presumida. Hi havia una vegada una rateta que era molt presumida. La rateta vivia en poble i tenia una casa petita i molt bonica. Era la rateta més neta i curiosa de l'illa. I cada matí, en acabar d'esmorzar, la primera feina que feia era sortir al carrer a escombrar la seva escaleta. Però aquell matí, mentre s'escombrava, va sentir un sorollet. Alguna cosa li ha posat escassament. Sabeu què era? ¡Era una moneda! ¡Ay, quina alegría! ¡Ya la que buscamos! La rateta es va posar molt contenta i de seguida va començar a pensar com es podia estar aquell dineret. Potser podria comprar-me una caseta nova. ¡Ai, que ingenua que ets, rateta! Amb això no tens ni per l'escaleta. Potser em podria comprar un aparell de música. Ah, no, no, que a mi no m'agrada gens el soroll i aviat me'n cansaria. Bé, potser em podria comprar-me molt de formatge. Sí! Ai, no, no, que em faré massa gorda i ningú es voldrà casar amb mi. I si em compro ameletes? Ai, no, no, que em caurien les dentetes. Ara sí, ja us endureu, que estem molt bonics. I així va ser com la rateta es va comprar el llacet i se'l va posar al final de la seva nena i clar que avui. La veritat és que era tan presumida que l'endemà encara va sortir més aviat a escombrar l'escaleta perquè tothom veia que bonica estava. Però aquell dia la trobaven tan bonica que tots es declaraven a la rateta. A que no saben què va passar primer? És rup. I el pobre ruc se'n va anar d'ella molt trist, però al cap d'una miqueta va passar per allà un altre pretendent. Qui era el meu enamorat? Qui ho sap? Era el gos. El pobre animalet va anar amb la cua entre les cames i molt trist, però al cap d'una miqueta va passar per allà un altre pretendent. Qui era el nou enamorat? Qui ho sap? Era el porquet. Però al cap d'una miqueta va passar per allà un altre pretendent. Qui era el meu enamorat? Qui ho sap? Era l'ànec.
el micròfon. El pobre animalet va marxar molt trist, però el conte encara no s'acaba, perquè per aquell indret hi havia un animal molt ben plantat que també va passar visitant la rateta. Sabeu qui era? Era el gol. Rateta ja començava a estar una mica farta de tots aquests pretendents tan escandalosos. Però la desfilada encara no havia acabat. Faltava, qui sap qui faltava? Faltava el gat. La rateta que havia trobat el gat molt més atractiu i educat que els altres pretendents va dir encara enamorada. I així va ser com la rateta i el gat es van casar i van fer una gran festa amb tots els animalets del poble. Va acabar i els nuvis van arribar a casa seva. Sabeu què va passar? Però els altres de la rateta, que coneixia molt bé les intencions del gat, havien estat vigilant al costat de la casa. Quan van sentir tant de soroll, van entrar i van aturar el gat que estava a punt de menjar-se la rateta. Una temporadeta a la presó per a veure si així canvia l'actitud. I així va ser com va acabar la història de la rateta, que es comprava l'escaleta i que va continuar sent molt neta.